l'Imperi Romà va situar Tarragona com una de les millors ciutats del Mediterrani. Segles després, la història es pot tornar a repetir, aquesta vegada per acollir uns Jocs Esportius l'any 2017. Des d'aquest despatx es treballa perquè la ciutat aculli els Jocs del Mediterrani. Mario Rigau és la cara d'aquesta candidatura. La ciutat batega el ritme dels Jocs Mediterranis. Serà una palanca molt important, una eina molt important perquè Tarragona pugui sortir de la crisi abans que unes altres ciutats, que uns altres territoris. El meu desig és que tingui continuïtat el treball que s'ha fet fins ara, que els resultats, si ens donen els Jocs, estarà òptim, i en aquest cas jo personalment estic a disposició del que es cregui convenient, tant per continuar com per no continuar o com per modificar la meva relació amb el projecte. El sindicalisme t'ha ensenyat moltíssimes coses i ser secretari general de l'UG de Tarragona encara més, no? M'ha ensenyat moltes coses, però fonamentalment que els resultats de la feina tenen pocs secrets, és la feina mateixa en si mateix i el generar equip, i jo crec que les dues coses s'han aconseguit a Tarragona 2017. Avui Mario Rigau és el nostre convidat. Ens veiem a República Txeca.